a tots i totes, benvinguts a una nova cursa, benvinguts a un nou municipi. Estem a Daimús i anem a viure la 11a edició de la cursa popular a Daimús, un memorial molt especial dedicat a Francisco Javier Fuster Motos, veí i corredor també, i li fan este homenatge en una cursa que té 8.100 metres. Volem passar avui al voltant, jo crec, d'uns 900 corredors i corredores que recorreran, mai millor dit, tots els carrers de Daimús. Comença esta 11a edició de la cursa popular a Daimús. Agrair a totes les persones que fan possible que aquesta cursa es pugui celebrar i que porti el nom del nostre benvolgut Francisco Javier Fuster Motos. Avui estem així familiars, germans, companys d'equip i, com no, tots els seus amics. Sé que ja on estigui el nostre moto estarà molt content de veure els carregats repre de gent disfrutant d'aquest esport que tant li agradava. Bye.
Com sempre, parlem amb l'alcalde del municipi, en este cas, amb Robert Minyan, alcalde d'Aimús. Molt bon dia. Bon dia. Bueno, com has vist este matí? Com has vist la gent i tot? Pues, crec que és la cursa que més gent ha vingut. Al no coincidir en la mitja marató, però ha sigut fantàstic veure el carrer ple i bueno, estic molt content, estic desvenit. Un diumenge com avui, este carrer estaria buit. I avui està ple de vida, ple de gent, corredors, els carrers s'han plenat d'esport i de lo que volem veure, no? Com ha sigut l'organització de la prova? Ja són 11 edicions, ja està jo crec que marcada també, no?, des del calendari. Com ha sigut? Sí, a veure, està marcada, però sempre apareixen imprevistos, sempre se t'oblida alguna cosa, però al final, pues bueno, estic content per això, perquè crec que així molt bé, espero que també els corredors hagin disfrutat, que ho tinguin tot com esperaven, i bueno, com no, agrair a tots els voluntaris, policia local, a tots que han fet possible això. L'alcalde d'Aimús serà runner i correrà la seva cursa en algun moment? A mi m'agrada l'esport, però m'agrada més jugar a algo, no més que córrer. Però bueno, no es descarta en un futur que puga passar, sí. Contem-nos, com ha sigut aquesta cursa? Molt fluixeta, molt fluixeta, en el sentit que ens haurem de fer falta 5 quilòmetres més per acabar de puta mare. Claro que sí, per això. Ara, després de la de Benredà, està la millor. Bé, jo patinc com sempre, però bé, un ratet més apuradeta, però bé, ja està, ara almorzar. Bé, tio, cada any és més fàcil això, no sé què passa. Broma, és broma, es fa dur, però bé. En este ambient i este germanor que n'hi ha, es fa tot prou més fàcil. Què tal és, en concret, Aimús comparat a altres municipis, el recorregut, com l'has vist? Ningú compara com Berreguar, però està de puta mare. La veritat és que és ràpid també, i avui el test que fa és... ha fet bon temps, la veritat, és de categoria. Molt bé, bueno, jo l'he fet tranquil·let perquè estic preparant el marató, però està és per fer-la ràpida i fer temps. El recorregut i això, bueno, és molt planet, molt d'aquestes ràpides, no?, del circuit. Sí, així és per apretar i fer temps en la carrera. Bé, és planet, entonces pots regular-te millor conforme vas. Jo vinc d'una lesió, per tant, però m'ho trobo prou bé. No, però fer bon temps, no? Bueno, estem millorant millor que l'any passat. La veritat és que ha sigut una autèntica festa de l'esport, esta 11a cursa popular a Aimús. Els corredors i corredores, al voltant dels 900, han passat pels diferents carrers de Aimús i han finalitzat amb una de les bolsetes que donen també des de l'Ajuntament, amb l'escut i tota la honra del municipi, per a viure com toca esta 11a cursa popular a Aimús. Una autèntica festa que finalitza així, però tots els corredors i corredores ara, evidentment, se'n van a esmorzar, com mana també la tradició. Una autèntica festa que despedim i fins a la pròxima. Una forta abraçada.